el primer acte de... És el llibre d'actes que va servir des del 1939 fins a mitjan dels 80 per recollir totes les decisions que els mestres de l'escola Emili Juncadella acordaven durant els claustres. Comença a la pàgina 25 perquè es creu que durant la República aquest edifici ja era una escola. El que diu la gent del barri és que abans era una escola també durant la República i diuen que es deia Pi Margall. Però d'això no queda constància escrita ni documental que sapiguem nosaltres. Durant els primers anys el centre era una escola masculina i hi havia classes al matí i a la tarda. Més endavant va passar a ser mixta i també va ser escola d'oficis. Actualment l'escola Emili Juncadella és un centre d'educació infantil i primària d'una sola línia. Hi ha 225 alumnes i 18 mestres. L'escola és una escola de barri, està oberta al barri. La gent que tenim aquí, els nens, són gent d'aquí dels voltants, no ve gent de fora. És una escola molt, molt familiar perquè és molt petitona. Hem tingut aquí fills d'exalumnes i fins i tot alguna vegada algun net d'algun mestre d'aquesta escola. Aquest curs l'escola Emili Juncadella celebra el 75è aniversari amb l'orgull de ser l'escola més antiga del barri de Navas. D'orgull de dir, treballem en una entitat, en una escola en aquest cas, que ja és molt, molt, molt antiga al barri, que la gent es coneix i que intentem tornar, arribar als 100 anys, si és que podem, d'aquí a 25 anys més. I estem molt contents d'haver arribat a aquesta fita. L'escola seguirà celebrant els 75 anys durant tot el curs amb diferents actes. El 10 de febrer, l'escriptor i director de teatre Jordi Coca, Premi Sant Jordi 2000 i exalumne del centre, farà una xerrada a l'escola.